aquesta edició. Des d'aquest cap de setmana i fins al 10 de novembre, l'edició 2023 de Temps d'Avellana porta una àmplia varietat de propostes. Jornades, fires i visites amb tast es complementen amb activitats més festives, com la segona festa de l'Avellana del 21 d'octubre a l'Estació Analògica. La branca escolar d'aquest certamen s'amplia al Priorat i a l'Alt Camp. Juntament amb el Baix Camp, es faran activitats i tallers a 9 centres educatius amb un públic d'uns 600 alumnes. Tot plegat amb el taló de fons d'una temporada que, com diuen els agents implicats des de fa mesos, no serà bona. El futur està compromès, el canvi climàtic ens pot complicar, però crec que amb l'ajuda de tots i amb la capacitat que té l'agricultor d'aquí, que s'ha pogut superar moltes coses, el futur doncs, pot ser-hi. La inauguració oficial s'ha fet aquest dimecres a la Llotja de Reus, un espai especialment simbòlic per la seva història relacionada amb productes com l'avellana. Durant els parlaments s'ha insistit en l'actiu que suposa que existeixi la denominació d'origen avellana de Reus, també en els beneficis que s'han anat trobant en les avellanes, especialment els darrers anys, pel que fa, sobretot, a la salut cardiovascular. Hi ha hagut lloc, finalment, per a la reivindicació per boca de la presidenta de la DO Avellana de Reus i també pagesa, Esther Gomis. Aprofitant que compartia escenari amb diverses autoritats, ha deixat clar que cal posar-se les piles a l'hora d'abordar la gestió de l'aigua al Camp de Tarragona, especialment pel que fa a les inversions necessàries per millorar-ne l'aprofitament.